Molt bona tarda, benvinguts, com diem sempre, sumant dijous a De la mà de la cultura. Dijous més, una horeta més de cultura que esperem que disfruteu. I a més, amb una setmana amb unes temperatures molt bones. Hem passat molt fred, però ja olora aquesta preprimavera. Olora colors, perquè estem ja a les portes. I ja amb aquestes temperatures i amb aquestes ganes que tenim tots ja de primavera, d'estiu, de sortir, que tenim ganes de treure'ns tota aquesta roba que portem, abrics, i volem els colors. Avui omplirem el plató de molts colors, de molta energia i de moltíssima, moltíssima intensitat, amb una dona, amb un artista, amb un bagatge impressionant que ens acompanya aquesta tarda. Amb nosaltres, aquí a CITV, a Barcelona, la Mariona Millà, pintora i escultora. Molt bona tarda, Mariona. Molt bona tarda. Moltíssimes gràcies per haver vingut. Estem tots molt emocionats, molt contents. Nosaltres, bueno, ja hem fet una mica de pretertúlia aquí. La veritat és que és una meravella. Estem encantats que hagis vingut. Jo també us dono les gràcies de rebre'm amb aquesta il·lusió. Sí, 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 la il·lusió que no es perdi, no? I parlàvem de colors, perquè realment al llarg del programa anirem veient doncs, tot, les joies, els dibuixos, les il·lustracions, les pintures, és tot. Una hora que se'ns quedarà molt curta, perquè és que hi ha tant. Neixes el 54 aquí a Barcelona i és que són més de 35 anys. Més de 40, sí, en el camp de les arts plàstiques. Més. I el que és molt important per mi també, no? La divulgació de l'art. Tota aquesta experiència, totes aquestes vivències que has tingut i que després també tocarem aquest tema de la docència i dels llibres, no? Impressionant. I aquí, a diferents interès d'Europa, Estats Units, el Japó, Mariona, ets gran, ets molt gran, en el sentit d'artista, eh? Perquè realment, no sé, anava llegint i és que, clar, pintura mural, escultura, escenografia teatral, en el camp editorial, la il·lustració, ens parlem de la teva estètica, no? Que està entroncada entre una nova figuració i un nou expressionisme europeu, però que m'encanta, amb ànima del tot mediterrània. Parla'ns una miqueta d'aquest estil, de com, no sé, de tu, de com neix tota aquesta intensitat, totes aquestes ganes, tota aquesta, sí, aquesta artista, com neix, no? Aquests dos mons que has plantejat, que és el món de la creació pictòrica, amb escultures i altres derivats, com podria ser la joieria, la il·lustració, sembla que sigui com molt, molt variat. Realment és variat, però en el fons tot és el mateix. És la necessitat i l'emoció de transmetre els pensaments, les idees, els sentiments. I per una altra banda, que viatge paral·lel, hi ha aquesta part de la docència que una s'alimenta de l'altra. Perquè explicar a públics molt variats aquestes emocions que intentem o que intento doncs, col·locar en les obres és fer que el públic viatgi amb mi mateixa. Aleshores, quan puc explicar obres fins i tot d'altres autors, però explicant què sent aquell artista i fent empatia i demanant que el públic entri a comprendre els artistes. D'aquí també ve doncs, un dels assajos que he escrit, que és Viatge per la pintura, claus per entendre l'art i comprendre els artistes. Perquè de vegades es pot fer doncs, un assaig d'història de l'art, un assaig més tècnic, però el meu ha de ser emotiu sempre, perquè és des d'aquí que neixo. No? I des del principi, no recordo l'edat, però jo sabia que m'havia de dedicar a això. Era era un segell, un imprinting que ja venia, que suposo que va acompanyat també una mica doncs, del tarannà de la família, no? En el món del teatre, de la literatura, i això, evidentment, sentir parlar tota la gent molt formada en tots aquests camps, des de molt petitona, conjuntament amb els meus germans, doncs això, a la llibreria Millà, això segur que jo ho entenc ara, com més gran em faig, ho entenc com una universitat, perquè és curiós, a mesura que faig anys, doncs se'm fa més present totes aquelles vivències, i quan torno a trobar els llibres editats a casa, és com si haguessin agafat brillantor, no? Estan aquí presents i dius, escolta,
no sé, potser hi ha una època que no ho veus exactament igual, però comprenc que això va ser doncs, el lloc on vaig començar a nedar, no? A nedar entremig de tot el que impacta l'ésser humà, explicat de diferents maneres, amb escultura, amb teatre, amb literatura, amb disseny, amb dibuixos, amb converses, amb filosofia, amb política, no? I tot això era i és el que ara és, eh? És a dir, no entendria també la meva manera d'anar fent i d'anar treballant i el tipus de lluites i la insistència i tot això si no hi hagués hagut això altre, eh? És a dir, sí que naturalment és una cosa dels gens o de la pròpia personalitat, sí. però hi ha alguna cosa que empeny i que t'han fet entendre això des de la infantesa. Aleshores ja no entenc la vida d'una altra manera. És una forma de viure, és que ho deia. Exactament, és una forma de viure. És una manera de sentir-se viu i d'intentar fer, dir, estic aquí, tinc feina, no? Tinc feina a fer, molta feina a fer i necessito temps. Necessito temps i necessito estar bé. Necessito, si es pot, evidentment, sí, eh? Si la malaltia, les malalties no t'atrapen, però la lluita personal, la manera de cuidar-se, la manera d'alimentar-se, la manera de alimentar-se, em refereixo físicament, però emocionalment sobretot. Perquè rebre, tenim un món vell, bé alta, eh? Que és tan generós que si anem rebent, anem bevent, i després això ho hem de traduir de la manera més maca que sabem o de la manera més útil també, fins i tot de la manera més interior, eh? Explicar-ho als altres per compartir-ho. Aleshores això no té final perquè és tan bonic i tan fort i tan potent i tan caminar pel carrer, veure els núvols i dir, però què és això? Però com pot haver-hi algú que no miri cap amunt, no? Cap amunt per veure el cel, però també les façanes, els terres, les trottoirs, no? Quan vas a França, aquesta cosa que tenen ells de valorar els terres i dir que és veritat, les anècdotes, les cicatrius, no? les trapes, els empedrats, tot això és meravella, contínuament les llums, les ombres, no? Tot el que es reflecteix aquí en aquests vasos, això és poesia pura. I és agafar-ho, tu que escrius ho saps, eh? Agafes això, ho transmet a través de paraules, i jo intento transmetre-ho a través dels colors, de l'escultura, o sentir aquesta emoció, ja no cal que sopi avui, després de veure aquests colors, d'aquí, d'aquest vas, d'aquesta taula, i dic avui no cal que sopi. Avui estàs plena. Me'n vaig vestir plena. Com omplen les petites coses, eh? Com es pot extreure tant d'una cosa tan senzilla, no? Com la bellesa... No es necessita tant per la bellesa, no? M'ha agradat quan parlaves de com algú no pot mirar cap amunt, no? Tot el que tenim. És impressionant escoltar-te, perquè amb poques paraules has descrit tot un món de sensacions i d'emocions. El que tenim a l'entorn, sigui la ciutat, sigui una zona més rural, sempre hi ha reductes on et pots cabuflar, i desaparèixer dels sorolls sòrdids, etcètera, de l'agressió. Però aquests petits moments són els que després nosaltres rescatem. Dic nosaltres, em refereixo a la gent del món de les arts. Agafes això perquè és el que t'impacta i després ho tradueixes i ho portes al teu territori i en fas una recreació. D'un nocturn, sí. Per exemple, un nocturn de la ciutat, per molt bèstia que sigui, tot això que ens agradeix i tal, i arriba un moment que dius, és que fixa't, acluques una mica els ulls i veus els impactes dels taronges, els blaus, els negres, conjuntament amb el so, però després ho pintes i ho tradueixes i dius, mira, aquesta és la meva ciutat, malgrat que és tan bèstia, l'estimo, no? I és meva, me la sento meva, no? I quan això es pot aconseguir, aleshores dius, aquesta vegada... Ja te tinc, no? Ja te tinc. Però clar, l'endemà ja vols fer un altre i després un altre, no? Perquè tot és constant, és un moviment constant. No és estàtic, la vida és això, la vida de la ciutat, la vida del camp, la vida de tot, i no et canses
no sé, potser... De viure-la. Per exemple, de viure-la. I vols captar aquell moment. Per exemple, parlem de fotografia, no? I fas una fotografia i d'aquell lloc en fas una i l'altra, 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 i cap és igual. Clar, d'això en diem variacions. El Ricard Salvat, el professor Ricard Salvat, en una presentació que em va fer fa molts anys, del meu treball en deia variacions pictòriques, com si parlés de variacions musicals, eh? Va fer aquesta translació que m'ha quedat sempre gravada, perquè dic, és que realment em serveix per explicar a la gent que de vegades em diu, oh, és que aquest quadre d'aquest artista és igual, n'hi ha mira, un, dos... A més el veiem ara, exacte, no? Mira, Ricard Salvat. Aquí el tenim. Sí. Sí. Doncs aquí al darrere veieu que estem al meu estudi, en un estudi que tenia al carrer Consell de Cent, va venir a buscar i a veure els cartells que jo li havia fet. Em va demanar un cartell per la jungla de les ciutats, de Bertolt Brecht. Que aquest és el que hem posat de capçalera, sí, de programa. A l'entrada, sí. Bé, aquest sí. Cartell, per mi, el Ricard Salvat ha estat no només un mestre, tot i que no vas ser professor meu, eh? De seguida, a part de l'amistat, doncs vam treballar junts perquè em va proposar per diferents de les obres de les seves que muntava, per fer l'escenografia, els vestuaris, el disseny de tot això, i del cartell. I va venir a demanar el cartell de Bertolt Brecht. I què vaig fer? Doncs anar a tots els assajos prenent notes i vaig destilar, és això que us deia de la ciutat, doncs també destilar-ho d'aquells assajos que tot estava en gestació, a veure què és el que ell volia com a director i el que jo volia fer. Jo ja sé per què em va triar, perquè el meu treball és molt expressionista, l'obra de Bertolt Brecht és expressionista i Ricard Salvat era expressionista. I aquí hi havia una connexió que no tenia res a veure amb les edats, ni amb les tècniques, ni les especialitats. Havíem de quallar segur. I aleshores em va demanar el cartell i jo vaig fer variacions de cartells. En vaig fer 30. Mare meva, 30! I en aquesta fotografia que heu vist, sortien, perquè els vaig penjar per tota la paret. I va arribar allà i va dir, però què és això? Es va quedar contentíssim, no? Llavors vam triar i vam escollir aquest que heu vist al principi. Fa anys, d'això, però vull dir, a partir d'aquí no vam parar de treballar amb diferents coses, entre molta altra gent, però deia això perquè per això de les variacions pictòriques, molt ben posat, els companys. Sí, tenim sort que l'Antic està amb tot. Bueno, és un treball en equip com tot, no? Sí, tu també ens has ajudat moltíssim, no? Has vingut molt bé, has col·laborat molt i bueno, jo és que ara l'escolto i realment és per disfrutar-ho. És sort que això queda penjat al podcast d'aquest programa i continuarem. I aleshores, la pintura. No sé si començar directament ja amb les... Com vulguis, sí. Que ens expliquis una miqueta, és que els colors, parlàvem de primavera, de ganes de colors, i realment és una meravella, no? O sigui, no sé si... Això són unes il·lustracions fetes a tot color. Crec que sí, ara es veu bé, no? Sí. Sí, per un llibre que l'editorial Gregal ha publicat, ens ha publicat. Sí. Sí. La Montserrat Gallart és qui em va contactar per fer aquestes il·lustracions i la Bassa Solomou és l'autora grega, perquè aquest llibre, que és a Europa i els mites, doncs que ja està al carrer... Que és preciós, eh? Aquest és un nou mite. Aquest és nou. És un nou mite que ha creat aquesta autora, la Bassa, que es diu Bancafon. És un mite salvatge, és cruel... Si us hi fixeu, el teniu en pantalla, sí, que no sé, l'haureu posat. Sí, que posarem en pantalla i així pots explicar tranquil·lament. Sí, doncs veieu que és una gran bèstia, és voraç, se'n passa els euros, s'alimenta d'euros, és negatiu, és a dir, que la Bassa Solomou descriu amb els seus textos doncs, tota aquesta... aquest animal que se'ns cruspirà a tots, ofega, com podeu veure hi ha una mà que escanya un personatge, en aquest cas de raça negra, que el té completament oprimit i desahuciat, després té unes quantes criatures a l'altra mà que és una mena de mà amb urpes, és com un urpa, i després a baix de tot veureu una Europa que jo quan la vaig pintar vaig eliminar del mapa amb una creu i senyalar Gran Bretanya.
I justament al cap de 3 mesos agafava forma el Brexit. De vegades jo pinto premonitòriament, això m'espanta una mica. A veure, si ens tornem a posar el plànol aquí, llavors veiem l'Europa aquí baix, no? Sí. El que parlàvem, no? De la persona... I aquest l'he començat a fer amb escultura. Per veure, doncs, perquè... Amb escultura també? Sí, que tingui una forma volumètrica per trobar la possibilitat de que es pugui fer a Grècia. Això és el que tenim parlat per veure si això arriba a bon port. Doncs aquest que són preciosos i a més són molt expressius, no? Però els omples de color i la simbologia espectacular. En el mateix llibre veus que hi ha aquesta Europa, perquè es diu Europa i el mito aquest, sí. És una edició en castellà, perquè s'ha fet la catalana, s'ha fet la grega, això mateix, pantalla, si ho podem veure no sé si... aquí, a veure, ho posarem sí, d'aquesta si manera. Si te'ls quedes tu, Mariona, va així, potser... perquè els vas explicant i la veritat és sí. Que són... Aquí tenim la vella i la nova l'Europa jove, que està muntada damunt d'aquest toro, que és aquest Zeus, transformat en aquest toro. Hefesto, que era un personatge de forma, però que quan es va fer gran va acabar doncs, construint i treballant amb el metall, és l'autor del collar d'aquest bou, tot seductor, maco, atractiu, i aquesta Europa doncs, també jove, encara amb possibilitats de triomfar, amb un cos, amb un nu, és un nu, els pits són, també són uns pits que poden allatar, amb un sexe més explícit, amb una bellesa tal com la descriu doncs, Bassa Salomó. I aquí veiem l'Europa anciana, una Europa que està decadent, que és el moment que realment sembla que estiguem vivint, que és la mateixa, però veieu doncs, que el seu rostre ha canviat, és un retrat decrèpit, els seus pits doncs, han perdut aquella textura que tenien a l'època, ella intenta mantenir-se orgullosa amb aquest posat, però les ulleres verdes que apareixen, que és aquesta sensació que quan pintem, o almenys jo quan pinto el treball expressionista, el retrat expressionista, hi afegeixo blaus, morats i verds. Un verd amb una cara és un verd de malaltia, de bellesa en ve baixa. No? I després aquí hi ha tota una sèrie de connotacions, amb aquests cavalls, etc., que ens allargarien molt. Hi ha moltes il·lustracions, el llibre realment va ser reeixit, és molt bonic, i aquí n'hi ha una quarta, que és un dels mites clàssics, que és l'Eda amb el cigne. Sabeu que l'Eda doncs, era mortal, era casada amb un mortal, i Zeus, que la vol posseir, Zeus és molt hàbil, molt murri, i la veu mentre s'està banyant, i, bé, la sedueix, i es transforma en un cigne. Aquí veiem com la posseeix, siguent un cigne, fa doncs, com un acte sexual en el qual la penetra, etc. Li fa la festeja. Evidentment, aquesta dona se'n va cap a casa a la nit i jau amb el seu home, que és mortal. Què passa? Que al cap de 9 mesos pon 2 ous. I d'aquests 2 ous que pon, neixen Helena, Càstor i Pòlux, etc. Vull dir, hi ha tota aquesta història mitològica que aniríem estirant, que no s'acaba mai, que és brutal, és preciosa, la història de la mitologia. Sí. I aquestes peces les estic començant a fer en gran, és a dir, tamany de 2x2, pràcticament. Però quines ganes de veure-les. Aleshores, això són les il·lustracions d'aquest llibre, però s'han convertit en els estudis preparatoris per aquesta col·lecció que estic fent. Nova. Una meravella. Parles d'estudis preparatoris. Estudis preparatoris que n'hi ha, abans que aquesta il·lustració, n'hi ha 3 o 4. Sí, per preparar els esbossos, les composicions, els tons. Després aquesta és l'obra acabada. Però clar, jo no en tinc prou. És petit això, de tamall. M'agrada créixer. No? I aleshores sí, el moment que pugui créixer tindrà doncs, aquesta versió de pintura a l'oli texturada, que jo treballo amb molta matèria i segurament molt més estripada. Aquesta és descriptiva, clar, evidentment és un treball figuratiu, però s'estriparà, hi haurà una mica com aquest joc doncs, d'estirar
la pell, i de fer-ho, que és quan agafa més el to de del meu treball. És una meravella, jo l'he pogut gaudir i és una meravella. Ara, quan un cop has vist hem vist la teva obra, els teus quadres, ara jo t'escolto quan els expliques i els tinc en imatge, no? I puc anar veient, quan parles de les textures, quan parles d'estripar, quan parles de que això és preparatori, no? I després tens el quadre, i el quadre està tan ple de tot, i dona la sensació que hasta el tocaries, no? És perquè que ganes, pots tocar, si vols, sí. El toques. S'obrix, no? Sí, sí. Té vida, és impressionant la vida que té. Intento que hi hagi... No estic parlant de tres dimensions, estic parlant de que tingui gruix gairebé que vagi cap al camí de l'escultura. Perquè a mi m'agrada el color, sí. Em considero pintora principalment, però l'escultura m'interessa molt, m'agrada molt també. Aleshores, la pintura no és plana. Pensa que els meus estudis venen de la pintura mural, de les tècniques murals, en el qual hi ha esgrafiat, pintura al fresc, el vitrall... És a dir, que tots aquests materials són de gruix, són de treballar en el taller amb pols de marbre, amb resines, amb la cola de conill, la cola de peix, totes les tècniques antigues, que vam fer a l'Escola Massana, després acabant fer coses a Belles Arts, etc. Llavors la pintura plana, per la meva manera de ser, em queda petita, quedaria una mica... Que això no vol dir que pugui treballar l'aquarel·la d'aquesta manera, però vull dir que em va molt bé tenir això preparat per treballar la peça de grans dimensions. Que d'això ja explicarem també una anècdota, però crec que posarem... Que l'Enric ens posarà, que ens ha preparat una mica d'un petit vídeo amb la teva... Mira. Molt bé. Doncs, la teva obra. Aquí veieu uns jocs eròtics entre figures musicals. Aquí veiem fragments de paisatges d'Europa, nocturns, això és Praga, nocturna. Meravella. Després hi ha tot un altre joc del món dels animals, sobretot aquests animals ofegats de ciutat, que són unes víctimes, que en veureu... Després hi ha algun moment lúdic com és aquest, que sóc jo ballant entremig de les meves pintures a l'estudi, és a dir, que algun moment distès. Després també cants als violins, en les cordes, de la música, m'interessa moltíssim la música. Un cant a la Mediterrània, aquestes dones, aquestes noies entrant en l'aigua, aquesta verda, amb aquest cel mediterrani. Després hi ha tot això que segueix sent sobre el Mediterrani, però parlant de peixos, de varietats, que en dic les reines d'això. Això està al Vinitus, que és un restaurant que està a Consell de Cent, en Rambla Catalunya. I això són decrèpits de ciutat, és a dir, els fumadors, el món de la sòrdid, la prostitució, aquests estan fets a París, aquests quadres els vaig pintar a París, aquestes copines, aquestes dues dones. Després hi ha una altra vegada el món dels animals, que m'interessa molt el seu joc, el seu desplegament de color. Aquí torno a ser jo ballant en un moment eufòric, com si fes un ritual amb les meves músiques, una cosa molt primitiva. I aquest seria el cartell, exacte, de la jungla de les ciutats. Que hi ha aquests dos personatges, veieu que un és verd i l'altre és groc, o sigui, són gent malaltosa. No? Sí. Aquí tindríem també el món de la prostitució, un gran mural, una dona més amagada i una altra a través de les finestres, el món de la mitologia catalana, que m'ha interessat moltíssim sempre, i aquí veuríem el joc de les bruixes amb els gats negres. Tornem a tenir aquí violinistes, flautistes, això són peces mitjanes, molt impactants de color, aquests jocs, una manera de lluir el cos femení i masculí, però no anant a buscar l'acadèmia ja està com oblidada, i hi ha aquests jocs, veieu que aquests me'ls van comprar molt la gent japonesa, els agrada molt aquest trencadís, que sempre els sembla que és Gaudí aquest, i a canvi és un joc eròtic, és una parella doncs, en el seu món interior, en el seu jazz privat, però amb línia, treballat d'una manera molt fresca, vull dir que... Intento trobar també tècniques variades, però a mi m'és igual treballar amb plata que treballar amb marbre, que treballar amb plomilla. La qüestió és que aquells 10 dies per preparar el material i després expressar tots aquests sentiments que t'he dit al principi. Les emocions. Aquestes emocions, aquests impactes sí. que,
que són el motiu, són l'ànima i són la gènesi d'aquest treball posterior. Però si dintre tot això no bull, doncs ha de bullir. Ha de bullir, ha de bullir. Ha de bullir. I aprofitant que hem vist en les teves pintures, em quedo amb la de la mitologia catalana, perquè sí. si no m'equivoco, és una de les peces d'un dels quadres, el vas donar per una subhasta que es va fer a favor de la fibromiàlgia. D'acord? I aquí entro amb la teva part solidària. Aquí sempre tots els artistes que han passat per aquest plató, tots ens han ensenyat aquesta part, no?, més solidària. La teva és impressionant. No vull comentar-la perquè crec que va molt unida a tu. No puc diferenciar-te, artista i persona, perquè ets tot una peça, no? O sigui, la persona també penso que et fa tu artista. No sé com expressar. Avui em faltaran les paraules per expressar-ho, però jo recordo perquè juntament amb la Montse Santó ens vas rebre i ens vas acollir a la teva casa, al teu estudi, i vas donar una de les obres, no? Em vas donar més, després en parlarem perquè és de la part de joieria i és un altre tema, ara estem amb la pintura, i quan he fet un viatge per tota la teva trajectòria, no? Estàs molt compromesa amb el SIDA i amb moltíssimes altres coses, sempre has participat i jo crec que això és molt important, no? És que no, és indestriable. No ho has dit. Perquè aquestes emocions no poden ser ni fictícies ni superficials, si no et quedes amb un epidermis i dius, bueno, sí, que es pot fer, evidentment es pot fer una feina pictòrica ben feta i ser la feina, però per mi és la feina, són trossos de mi. Llavors, quan faig una pinzellada, em criden per fer una feina, si no m'interessa no l'agafaré. Si jo he de fer un paper que no és el meu, i jo m'he de posar una màscara, no ho faré. I al moment de treballar, doncs passa que quan algú et demana ajuda, què és el primer que tens, no? Què és el primer que tens? Deixa'm un llapis, deixa'm colors, deixa'm material, i et faig això, escolta, això et servirà, ho pots vendre, ven-lo i aprofita, jo, és el que et puc donar. És el que jo sé fer, és el que sé fer. I aleshores és el que puc aportar. I no és perquè et commou només el problema i la persona, és que estem tots implicats en el món de la política, és la nostra societat, la volem sana, la volem lliure, volem que els nostres infants creixin també amb aquesta llibertat, amb aquesta salut. Aleshores, sigui pel que sigui que jo hi crec, allà estaré. És que si no hi soc, em sento amb trampa, no? Penso, mira, no? Que còmode, no? No, és que què puc fer de debò? I a més és que ho sento així i així ho he de fer, sigui el que sigui pel que se'ns demani, no? I penso que hi hem de ser. Després, algú ho sent o no ho sent, o jo no vull la hipocresia. Si ho sento, he d'actuar. I aleshores, doncs, aquí estem, al peu del canó, de la lluita, de la lluita pacífica, dic canó, que sembla doncs, una expressió molt bèl·lica, que no és així, sinó doncs, lluitar per defensar-nos, lluitar doncs, per ser-hi amb tot allò que se'ns necessita. I d'una manera a nivell humanitari, evidentment, i per una altra doncs, també al nivell de cada dia, amb les lluites i amb la lluita que tenim avui, ja no cal que en parlem, no, perquè també, no també hi hem de ser, d'estar atents i fer cadascú el que pugui per dir, escolta, però per aquestes llibertats, per demanar un artista no té sentit que visqui si no té la llibertat per explicar què sent i com ho sent i dir el que cregui, que sigui amb els colors, sigui amb la lletra, sigui amb una partitura, sigui amb una veu, sigui al darrere de les càmeres, és igual, I hem de ser doncs, transparents. I el que hi ha és això, és el que tenim i aquí estem. És una meravella escoltar-te, perquè jo també penso que és molt important, no? El que has dit, l'artista és persona, és tota una peça. No es pot separar. Jo clar, també sóc molt d'aquest pensament, no? I escoltar-te és clar, que m'omple moltíssim. Quan s'acosta sí, un marxant i diu, si vostè em pinta aquestes peces d'aquest tamany, però aquest tema no me'l toqui, a veure, que no surti un pit, perquè si surt un pit, si aquest color...
Aleshores, a la tercera paraula li dius, no, tant de gust, però no m'interessa, jo necessito explicar les coses amb llibertat. Perquè et retallen. Evidentment, no et poden tota retallar la motila, les sensacions. Sí, sí, evidentment. O sigui, per damunt de tot, la llibertat i amb respecte cap als altres mons, les altres maneres de pensar, però cadascú que tingui la seva parcel·la i a partir d'aquí cooperar i treballar en el moment, i dialogar, tot això és possible sempre que cadascú tingui la seva parcel·la, mai imposar en l'altre. Quan sents la imposició, sigui d'un home sobre una dona, d'una dona sobre un home, que és menys habitual, sobre les criatures, sobre la gent malalta, sobre els ancians, sobre la gent que té menys possibilitats, això és monstruós. I aleshores doncs, ha d'haver-hi la possibilitat de que l'ésser humà sigui, tingui la categoria, la dignitat, no? Per tot arreu pugui anar amb aquesta dignitat. No ha d'haver-hi, el Pedrolo ho deia molt bé, no? el que oprimeix, no ha d'haver-hi mai ningú per damunt de l'altre. Però, tristament, doncs bé, ho vivim cada dia. Tot això, aquest bancafons, doncs, aquest monstre existeix. No? Vull dir, aquesta bassa Salomó ha tingut la gràcia doncs, de trobar aquesta monstruositat. Sí. I tu, de plasmar-ho. Li va agradar moltíssim, amb ell. Va venir de Grècia per la presentació del llibre, quan el va veure i dic, aquest és el meu bancafons. És que és una meravella. Amb ganes ja de veure el resultat final, moltíssimes resultat, ganes. Sí. I ara agafo aquests dibuixos perquè una altra de les peces que tu també vas donar per la subhasta, ja passem a una altra faceta teva, no?, d'artista, que és el llaç, les joies, no? Aquella que jo haig de dir que n'estic absolutament enamorada, després anirem explicant la història, però tenim aquí diferents peces, no? A veure, te les ensenyo, vols que sí, te les vagi mostrant? Sí, Mariona, sí. Per exemple, veig que aquest llaç t'agrada molt. Sí. És un llaç extret d'una imatge de la Blanca, d'un mascaró de proa, sí, que està al Museu Marítim de Barcelona. Vaig fer tot un reportatge de tot el fons del museu i vaig fer unes pintures, vaig fer 100 obres. Sí, no, però és Mariona. Més les joies. I aquest és el vestit que porta la Blanca Aurora, que és un personatge que feia de mascaró, que està allà, que és de fusta, policromada. Sí. I això són uns elements que porten el vestit. Jo d'allí anava extraient imatges per després de fer-ne peces úniques, amb plata vella, és a dir, sempre treballo amb materials que no siguin de lluentons ni massa brillants, sinó més aviat austers. Després trobaríem, per exemple, dintre del mateix Museu Marítim, hi ha els mapes dels Cresques, que eren aquesta família mallorquina, que a l'època medieval doncs, van recórrer fins a mitja Europa, van fer mapes i cartografies, i fins a gairebé diria mitja Àfrica. I aquest seria un dels elefants que apareix doncs, dintre dels mapes. De vegades apareix així, de vegades així, de vegades així. Hi ha un vídeo que el podeu trobar fet per l'Esther Xargay, em va fer una feina magnífica de que aquests elefants naveguen pels mapes. És molt bonic, el podeu trobar doncs, a la xarxa del Museu Marítim. És un elefant que no sembla un elefant, abans ho comentàvem aquí, perquè és un elefant estrafet, però és que en l'època tampoc, quan ells dibuixaven, els deien els elefants són més o menys així i aixàs. I després ells feien els dibuixos com els hi semblava. I aquest és un dels que, vaja, molt bonic. Per lluir-lo. Una peça molt estremada. Una peça molt estremada. Sí, sí, sí. Després hi apareixerien en el món del món femení, per exemple, doncs aquesta dona Cargol, que és una dona que estava dintre de la closca del Cargol i que lluita per sortir. La dona lluita. És un cargol femella, i ho sabem que els cargols són hermafrodites, però aquest és femella, mira, ves per on, no? I aleshores surt i veieu que, a més de que té uns pits femenins, una cara híbrida, té dues aletes petitones, incipients, que són el que li permetrà acabar de sortir de la closca i engegar el vol per ser lliure definitivament. És una meravella aquesta peça, aquesta per tot peça el que significa. És el significat de la lluita i de la supervivència, és la dona Cargol. I després trobaríem aquestes altres dues dones que estan en una escena eròtica, totes dues, també d'or vell, les posarem així, a veure si me les capteu.
i són dues dones exhibint el seu cos fet amb esgrafiat. Jo dic que venia del món de l'esgrafiat i de les pintures murals de gran format. És, a mi m'és igual esgrafiar un mural i rascar-lo al damunt d'un estuc de calç, per exemple, que venir aquí i treballar l'or o treballar la cera i després fer-ho a la cera perduda i després treballar-ho, llavors, doncs, i després portar-ho, que algú s'ha d'acostar molt, molt, molt íntimament per saber que això és eròtic, no? O aquestes donetes que veieu per aquí. Que jo t'he dit que estàs preciós amb el collaret i les arracades. Són les dones, donetes i donasses. Dones, totes les dones. Les donetes perquè estan fent-se, no perquè siguin poqueta cosa, eh? No és allò, és una doneta, no, no. És una doneta amb potència, està creixent. I les donasses, les donasses ja, les deesses, diguéssim. Aquí les tenim, també. M'ha agradat molt el detall de dir són eròtiques, tu te les poses. Clar. I en el moment donat mira les arracades perquè és ideal. Això és com el perfum, perquè els sentin s'han d'acostar, no? Doncs aquí també. No, i després em queda un últim que també representa una mica els viatges. Això és d'un viatge a Egipte i aquest és el retrat en plata d'un vigilant d'un petit tros a prop de les piràmides, que era un personatge que em vaig quedar impactada. Era un home fosc, cremat pel sol, amb aquests turbants, etc. I vaig dir, aquest rostre me l'emporto. I quan vaig arribar a l'estudi, el vaig treballar immediatament. I aquí el tenim, personatge. No sé si es veu des d'aquí. Quan expliques tot això, recordo el teu viatge a Àfrica. A Kènia i Tanzània. Tota la feina que fas, no? Tot aquest treball previ fins que no neix l'obra final, no? El resultat final. Doncs fixa't bé, l'obra aquesta que vam titular Africana i que va viatjar per diferents llocs, que encara es va fer una exposició en el Liceu de Barcelona, que tu la vas visitar. I que a més, doncs, també volia que Metges Sense Fronteres tingués una part important de les vendes. Perquè, esclar, jo allí em sentia una mica amb deute amb la gent que em va proporcionar aquestes obres, que són els personatges anònims que hi havia allí, la tribu dels Samburu, els Maasai, que em van impressionar moltíssim. Vam tenir unes estretes converses i vaig quedar-me tan tocada que d'aquell petit viatge vaig estar 10 anys treballant aquesta obra. Jo sóc ràpida treballant, però he estat 10 anys per acabar aquesta obra. I a més anava treballant altres coses que se'm ficaven al davant i les havia de treballar, però no les vaig replegar mai i les vaig guardar i dir continuaré. No, les tenia presents allà i un dia i un altre, no les vaig guardar mai. I em deia, i això? Dic, ja s'està fent. Vaig trigar 10 anys. Hi ha una obra que són els Maasais cantant i saltant a tamany natural, que ho té Baraka, Club de Viatges Baraka, que el va adquirir i el tenen en la seva seu, que està signat amb la data inicial i 10 anys després torno a estar signat, perquè no el vaig acabar fins 10 anys després de l'impacte que vaig tenir. I aquest agraïment també volia que una part anés, doncs, sobretot per la desnutrició infantil severa. I aquesta part ho vaig fer d'una manera molt rigorosa amb Metges Sense Fronteres. És a dir, que sempre que puc, no sé, és que no podia fer-ho i dir, mira, jo m'emporto això d'Àfrica i m'ho quedo per mi, no? Havia de pintar-ho i això ja em fa feliç, però quan la gent ho comprés, que també hi hagués aquesta manera de dividir-ho, compartir-ho, no sé, és una manera de ser, no? Ni bona ni dolenta, és la meva manera de ser i sempre que puc, doncs ves per on baixi. És que ara mateix estic tan plena de moltes sensacions i de moltes emocions. Espero que tot el públic de la Mà de la Cultura, els que esteu en directe i els que no, també s'emportin tot el que estàs transmetent ara. Ets una dona absolutament intensa,
poderosa. Nosaltres parlàvem de power, no? En aquest sentit. Però sí, realment és una meravella escoltar-te, no? Tot el que ens estàs regalant avui, no? Aquestes reflexions com a artista, com a dona, com a persona. És una meravella. I hem repassat la pintura, no cabríem, eh? Les joies i les escultures. Escultures aquí no en tenim cap, però bueno, en tens a tamany natural, és les sí, que parlaves d'Àfrica, no? Sí, i les que estic fent ara, que penso que tindran força interès, tinc dos fronts oberts, ja he dit el de la mitologia. Sí, aquesta és un. Per una altra banda, estic fent les escultures és a dir, la temàtica, per dir el títol, seria sobre la mitologia catalana, que això és un treball que vaig fer fa molts anys en pintura i en petites escultures, però aquesta vegada són d'argila cuita i treballades també amb pa d'or, és a dir, que penso que i policromades. I per una altra banda estic acabant una sèrie de pintures nocturnes de Barcelona amb tot aquest batibull que tenim aquests últims mesos, que no és un nocturn com els que havia fet abans, que ja no en tinc cap perquè aquells es van vendre tots, afortunadament. És una versió amb més petit format, però que hi ha tota aquesta lluita de simbologia, de banderes, de pancartes, de la gent manifestant-se, etc. En petit format, però són, penso que són peces molt intenses i que no crec que trigui més de 2 o 3 mesos a acabar-les. Amb moltes ganes de veure el resultat, eh? Esteu convidats, tots i totes, tots. Bueno, ara que dius que estem convidats, nosaltres podem seguir-te, jo ja ho faig, que moltíssima gent ho fa, a les xarxes, perquè tens Instagram, tens el Facebook, tens la teva pàgina web, supercomplerta. Jo, com sempre dic a tothom, doncs us convido a viatjar. Sí, hi ha un blog, que... dintre de... Sí. Però no blog com de bloguer, o de bloguera, sinó que hi vaig posant les notícies en el lloc on faig un viatge, el lloc on he fet una llibreta de viatges, en el lloc on faig una exposició, o fem un viatge amb gent i ens n'anem a fer la ruta de la Provença francesa, o ens anem amb te de tertúlia, per exemple. És a dir, que en aquest tipus de blog, allà dintre la web, allà trobaran el refrescat continu, de les notícies noves i textos que han escrit sobre mi, o etc. I des d'allí podem veure totes les exposicions que faràs futures. Exacte. Per poder-hi assistir. I les antigues. Sí. Tot. S'estareu molta estona. És un viatge preciós. I sempre dic que en els artistes es viatja, no? I en la teva pàgina es viatja. Realment és una meravella. I de la pintura, de l'escultura i de les joies, un altre tema que a mi em fascina molt, penso que és molt important el que fas, no? Que és la docència. No? La docència la faig des de que vaig començar a pintar, és a dir, em sembla que tenia 14 anys i ja anava a ensenyar, perquè en aquell moment podíem treballar, els 14 o 15 anys, les primeres quotes cobrades eren ensenyant a nens mentre jo anava estudiant a l'Escola Massana. El que allà aprenia, a les nits, tardes nits, els de matins ho donàvem a una escola. I d'aquesta manera vaig començar fent una vida paral·lela, l'artista que crea, o l'aprenent d'artista en aquell moment, i després traslladar-ho, perquè més treballant amb nens, i després amb gent més gran, després amb universitaris, i clar, anava aprenent perquè anava aplicant allò, i allò que aprenia mentre aquells nanos o aquella altra gent o aquells estudiants d'art m'abocaven, jo això ho agafava i ho posava aquí. És a dir, ara ha arribat ja un moment que jo això no ho puc separar, perquè m'agrada molt veure un públic com, per exemple, les aules d'extensió universitària per la gent gran de Barcelona, que són 12 o 13 universitats. Faig una conferència i la reparteixo per tot arreu. És la mateixa. Veus aquells rostres, 200 i escaig persones, o 300, perquè a les aules magnes hi cap molta gent. Igual els estic explicant com Picasso, com la Frida Kahlo, treia de dintre què sentia, no? Dic, mira, és que segur que sentia això, perquè mireu, ara us ho pinto. I llavors els hi pinto en directe i es projecta a grans pantalles i tal. I aleshores veus que aplaudeixen, que gaudeixen, dius que no m'havien parlat mai de la Frida Kahlo d'aquesta manera. Ara m'interessa la Frida Kahlo, el pròxim viatge el faig a Mèxic. I jo, quan em diuen això, quedo... És com una droga, no? Perquè dius, ara els hi prepararé això, els hi prepararé allò. Per tant, també fa molta il·lusió fer feliç a gent i arribar, a fer arribar a un públic que no és del món de l'art, o de les belles arts, o de les arts plàstiques, mons
que estan a dintre del món de les arts plàstiques i diuen, és que això és universal, és que això ens passa a tots. Fixeu-vos quan aneu pel carrer, mireu això, mireu allò. I aleshores ens fem pròxims. L'art no ha de ser per uns quants que el poden comprar. Això és ignominiós. Ha de ser per tothom, perquè és un llenguatge més. És com parlar un altre idioma. I si això ho acostes, enriqueixes també, ajudes, i després t'entenen més i tu els entens. I és un altre medi de comunicació. No n'hi ha prou en fer l'obra i vendre-la. No, això són missatges. És un missatge, mira, he descobert això. És com un nen petit que va a la caseta de fusta i diu, he trobat la Peppa Pig. No? Doncs diu, he vist sí. Això. No? Per ell és la primera vegada que veig. Doncs és això, és una... I la docència té aquesta part. Perquè jo no faig una docència com historiadora de l'art. He fet parts d'història de l'art, però jo ho explico com a pintora, com a artista, la vivència des de dintre, els sotracs que sents. Això és una meravella. Aquesta... I com que tinc les eines allà, agafo i puc pintar una mica al damunt. Veus, d'això se'n diu grataix, d'això se'n diu frotaix. No? I pots fer entendre no, el frotaix, per dir-ho d'una manera tècnica, avorrida, no? Sinó què buscaven, doncs, fregar, rascar, per poder extreure la pintura que hi havia sota, perquè hi hagués transparències i amb això aconseguir doncs, l'agressió en la pintura, sentir-se lliure, sentir-se que acabaven amb l'acadèmia, amb el corset de l'acadèmia, i se sentien doncs, gent que avançaven. Si els artistes avancen, que són una sageta, és com la ciència. La ciència és una sageta, l'art és una altra sageta, i això avança junt i obre camí. El que passa és que fins després, les obres, fins 100 anys després de ser fetes, no són compreses per un públic general. Aleshores, no podem permetre que l'impressionisme hagi trigat més de 100 anys a entendre's d'una manera general, perquè encara doncs, es pensa en els artistes antics, que són magnífics, que són la font, que són les columnes, eh? Però si no s'avança en art i no s'avança en ciència, l'ésser humà es queda estancat. I l'art, ja veieu la força que pot tenir una pintura. El Guernica, per exemple, de Picasso, encara avui el censuren. Hi ha llocs que han hagut de posar una cortina al darrere perquè estaven debatent sobre la guerra de tal lloc i dir no, tapeu el Guernica, que això ens està dient el Guernica. Mireu les barbàries que sou capaços de fer per diners, no? El Guernica és això, i quan es va pintar hem de saber que durant el franquisme el Guernica era un quadre que no existia i Picasso era un pintor que no existia, mal vist. Quan el van voler tornar, el Guernica, no, Picasso va dir ni parlar-ne. Va dir, mentre estigui Franco i no hi hagi llibertat d'expressió i no hi hagi ni un pres polític a la presó, això no torna a Espanya, perquè ell considerava Espanya. Quan va tornar, s'havia arribat a sortir l'últim pres polític del moment, però ara hauria de tornar a marxar. Anava a dir, però no al MoMA, no. Se n'hauria d'anar a Guernica, el quadre aquest. I això és una bandera, perquè encara sortim al carrer i encara hi ha gent que porta trossos del Guernica, pintat el 1937 per el Pavelló Internacional de la República Espanyola a París. És que jo crec que estaràs d'acord amb mi. Jo també ho he anat descobrint al llarg del viatge, no? I és que els sentiments i les barbàries, és una llàstima haver de dir les barbàries, no? Lligades amb els sentiments, són absolutament universals i són cicles. O sigui, la passió d'estimar la sentim ara i la sentien fa 300 anys i la sentien fa 1000 anys. La diferència és com s'expressava, quina llibertat hi havia i com es podia fer o desfer. Exacte. Però el sentiment... Sí, doncs aquest sentiment era el que tenia Picasso. Picasso estava a París, va saber del bombardeig de Guernica, que van aprofitar la Legion Condor, va fer aquest bombardeig doncs, amb Mussolini i Hitler, demanat per Franco. Van arrasar i a més van experimentar, deien bombarder una alfombra, crec que en deia, per arrasar-ho completament. I ho negaven, deien que eren els propis miners bascos que havien incendiat la ciutat. Van aprofitar un dia de mercat. Picasso això ho va veure des d'allà, en els diaris, en blanc i negre. Això també va inspirar Picasso per treballar,
per lluitar contra aquesta monstruositat en blanc i negre. Perquè tenia la intenció de fer una pancarta, un crit contra la intolerància. No volia distreure's amb colors. I aquest quadre és la meravella pel que fa a la capacitat d'expressar aquests sentiments de rebuig, i de fer aquest crit, que a més és un cubisme esfereïdor, però tot plegat, la representació del cavall, com ell deia, com a representació del poble espanyol, el bou, que podria ser, sabem que a ell li agradava la tauromàquia, ell era andalús, un malagueny, que sempre està... Però hem d'entendre que posa un toro allà, que després ell no va voler acabar d'explicar mai què volia dir, però era un toro perplexa, dient, però... Era un animal, principalment. Ell ho deia, això és un toro, no busqueu més coses. I les dones, aquella maternitat que hi ha amb una criatura morta, allò és definitiu. I allò és universal, i a més és atemporal, és per sempre. Perquè continua. Clar, i això ho sentim tots, tots, però ell va saber-ho expressar. I és el que hem d'intentar, vaja, jo és el que intento fer amb la meva obra, sempre expressar allò que penso, allò que sento, allò que m'emociona, també vull parlar del meu mar mestís, mediterrani, també vull parlar de la meva mitologia, de la meva gent, els retrats, que tinc tota una col·lecció de retrats que aquí no hem parlat, que vaig retratant a persones, des del Miquel Martí Pol, fins a gent de la família, fins al Ricard Salvat, fins al Jordi Coca, fins a Maria Aurèlia Campmany, és a dir, gent que jo he tractat i que els he pogut anar retratant, els meus germans, en fi, vull dir que... Estic fent una galeria de retrats, per mi són universals, que són la gent que jo estimo, i són retrats que miraré de que no s'acabin mai i un dia els presentaré d'una manera digital primerament, però també perquè tot, és tot el que jo sento, llavors això ha d'anar abocat en allí, és el que penso. Tinc l'obligació, perquè em sento amb aquest deute, amb tot el que jo he après, doncs traduir-ho. Espero viure bastants anys, no? Perquè tinc feina, sí. Només per això, perquè tinc molta feina. Tinc molta feina, imagina't. I nosaltres moltes ganes... I molt per intentar estimar. Molta feina i intentar estimar, imagina't. Mm. És preciós això que has explicat dels retrats, de la gent que estimes. No? Perquè també m'havien proposat de fer retrats a... I dic, aquest no el retrato. O sigui, oblideu-se'n. Tens clar. Home, però els calés, els calés... Saps? O és que són gent que no m'interessen, no els vull a la meva paleta. No, perquè em faran un tacot al currículum meu de la meva ànima, que això no me'l podré esborrar mai, saps? Ànima. Perquè són les meves decisions. Jo trio qui vull pintar i m'enamoro d'aquell que... Com em puc enamorar d'un salvatge, no? Una persona, o un individu que sigui, que vex els altres, que no, de cap de les maneres, ha de fer la gent que fan que m'enamori d'ell o d'ella, no? Jo marxo molt impregnada, avui me n'aniré a casa molt, molt plena i molt impregnada de moltes sensacions. Estic veient tota la teva obra i tot el teu treball des d'una vessant tan emocional i tan humana, que si tenia clar que no podia separar l'artista de la persona, ara ja no és que ho tingui clar, és que ho tinc claríssim. No tinc paraules, m'has deixat sense paraules, Mariana. Bé, doncs... És una meravella, Jo no voldria acabar... Jo estaria amb tu una hora més. Sí. Perquè doncs va, crec que avui... per mi, ja m'està sí? bé. Sí? Sí? Tanquem la nit aquí, al plató de Si TV? Vinga, som-hi. Jo crec que tots els que tenim de públic avui tothom es quedaria, perquè se sentia uns ui, ai, i estaven molt, molt atents. No voldria acabar sense que es parlés... Has parlat d'alguns projectes, per exemple, els dels retrats. Sí, sí, aquest és continu també, sí. Perquè vaig començar a fer retrats a la llibreria Millà del carrer Sant Pau, mentre la gent feia tertúlia a la rebotiga, el pare, els avis... Jo anava fent apunts de la gent que passava per allà, els guardo, Estem parlant? Petits apunts, però sí, imagina't. No sé, amb llapis, amb papers que ells em donaven de les cobertes dels llibres, que són els que més he valorat sempre. Jo no sé dibuixar en paper bo, saps? No sé dibuixar en paper bo? No, no, a mi em donen un paper bo,
Jo faig paper, perquè puc fer paper, el reciclo, el faig de fibres o el que sigui, però quan veig un paper bo, és que és tan bo que dic, no, jo necessito el paper que em donava el pare i l'avi, els avis, que deia, mira, aquests papers de les cobertes te'ls arrenco, va, dibuixa, no? Fes. I aquells papers ja tenien un to vell, que a mi ja m'ajudava, perquè clar, ja tenia una base. I l'olor de paper vell. És una meravella. Aleshores, quan pintava al damunt, ja dibuix, i aquestes caricatures o dibuix, no caricatures, petits retratets estan fets allà, d'una manera discreta, amb els papers allà, i s'ho he anat guardant, guardant, i mira, doncs, i ara sí, ja són retrats, però és que no he parat mai de fer retrats. Això té un valor impressionant. I el valor emocional, sí, quan tot aquest treball el tens a les mans, quina sensació tens? Sento l'olor dels llibres vells, sento les veus dels pares, sento els avis, que hi penso ara més que, potser perquè també sóc àvia, hi penso més que mai amb els avis. Les lliçons només estan. El meu germà, que és el que porta la llibreria, bueno, que ha portat la llibreria fins ara, que ara porta la llibreria Millà Digital, perquè aquella es va haver de tancar, amb tot el dol del món després de 5 generacions, però tot això és que ho portem a dintre, suposo, tots els meus germans, la meva germana jove, que és actriu, la Marta, i la meva germana gran, que és lingüista, que és una dona més de lletres i ha estat a la docència. Això ho portem d'una manera o d'una altra, cadascú, clar, és l'imprinting, és el segell des de dintre. Llavors, quan jo veig aquests dibuixets, veig tot això. És com sentir l'olor del menjar, un perfum, etc, i això, o la manera de recitar del pare, no? Adéu-siau, turons, per sempre, adéu-siau. Això ho recitava i nosaltres, clar, jo d'on t'ho he pres? Doncs d'allà, perquè els primers cavalls forts que ens portava, estava prohibit, no? Els cavalls forts, que ara tinc una cicatriu aquí de tancar el calaix de pressa, encara se'n va fer. Coses d'aquestes que s'ajunten totes quan veus aquells petits retrats. I això ha continuat, és com... com un discurs, és com un poema, és com una narració que va paral·lela amb el meu cos. O sigui, el meu cos ho va vivint, el cervell, i jo ho vaig fent. I em vaig fent gran. Em vaig fent gran, no? Vas creixent. Fins que arribi. Vaig creixent. Vas creixent. Jo crec que anem creixent. Jo al fer-se gran a vegades ho diem, perquè és inevitable. No, em refereixo que físicament, clar, vas fent edat, no? Però alhora, doncs, penses que tot això va dintre i és tot un bagatge. Però és un bagatge que va quedant per aquí, va quedant escampat, va quedant pel món. Escampadíssim, perquè tens... Tu potser, bueno, tu com tots, un dia marxaràs, però el teu llegat és impressionant, tant humà com artístic. I és una meravella. I nosaltres afortunats de poder-ho viure, de poder-te tenir aquí, de poder escoltar, que m'encanta aquest programa, m'encantaria que moltíssima gent el veiés, perquè el que has transmès avui és tan gran, és tan intens, ja parlàvem d'intensitat al principi, sí. I se'ns acaba l'hora, Mario. No, és que... volia parlar dels murals. Sí, no, pots... La pintura mural, sí. Perquè faig tamanys petits, però les pintures murals hi ha unes que les vaig fer al Teatre Romea. Que no parlat del teatre. Què? Parlem del teatre. Sí. Bueno, de fet, ja hem començat parlant del Ricard Salvat, sí. Que per mi és una de les persones que he conegut, de les moltíssimes, però... És una persona que diria que té aquesta força dintre del meu treball, perquè era com quan li ensenyava a ell una obra acabada, era com si tingués al principi la necessitat d'explicar-li, mira Salvat què he fet, ens deia, ell em deia, Millà, ens parlàvem de vostè, ja saps que parlava de vostè a tothom, i quan vaig anar a fer la jungla de les ciutats em va dir, vine cap aquí, diu, mira, ara ens parlarem de tu. Diu, perquè si no, tots aquests actors començaran a fotre-se'n de nosaltres. I a partir d'ara, diu, però jo et seguiré dient Salvat, I diu, bueno, jo et seguiré dient Millà. I d'aquesta manera vam fer aquesta incursió, no?, en el món de les arts, totes barrejades, i en el món del teatre, perquè per mi que el Ricard Salvat em demanés col·laboració del meu treball estètic, doncs, ell era catedràtic d'estètica de la universitat, un gran mestre, i que, per cert, ara ha sortit el segon volum de les seves memòries, no us ho perdeu, perquè gairebé en sortiran 10, n'hi ha previst, que ho porta la família, l'Eulàlia, la Neus, les dues Núries.
I en allà es veu que un, des de molt jove ja voltava per Europa, per Portugal, per tot arreu, de manera que és un personatge que m'interessava molt quan em demanava treballar amb ell. I aleshores al món del teatre, quan ja farem alguna altra cosa, també m'han demanat doncs, per fer amb la Lluïsa Mallol, aviat hi haurà alguna col·laboració que s'està estrenant, i jo estaré felicíssima de treballar amb ella, i després hem fet també un treball sobre la Marçal i la Balló, que s'ha fet, doncs, sí. Ho ha dirigit l'Araceli Bruch, i s'ha fet a la Biblioteca de Catalunya, i jo he fet doncs, una mica la part aquesta de Trezzo, una mica els vestuaris, el disseny del cartell i tot això. És a dir, que el món del teatre per mi és un altre escenari per poder presentar la meva obra en gran format, més vestir els actors, és a dir, no vestir-los físicament, fer el disseny del bastó, del vestit, del vestuari, del maquillatge, de tot plegat, és, per mi és una joia. Clar, anàvem al teatre des de molt petits, els pares ens hi feien anar, aneu. No? Que important bé, és això. Clar, perquè allà ja descobríem un altre món, hi havia titelles, o sigui, el pare havia escrit coses sobre titelles, tot i que estaven prohibit, perquè encara que parlessis de titelles, tot el que no, anava una mica el que, retallar, una mica això que estem veient ara que avança. Que tristament sí. I que no ens ho hem de permetre, o sigui, que de cap de les maneres... Fins al final s'ha de lluitar, fins al final. Exacte. Especialment per la cultura, també. Cultura i els drets, per tantes coses que serà dur, però estarem aquí. I tant. Mirem, fins al final. I tant que sí. Encantadíssima. Ens deixem moltíssimes coses, perquè bueno, faria un recorregut de tots els anys, has exposat a tot arreu, a Solidari que ja n'hem parlat, sí. I és que no acabaria. No? La primera exposició és als 16 anys, imagina. Aleshores... I després els llibres que també és publicat. Sí, i sobretot els il·lustrats, perquè els il·lustrats, un llibre de sardanes amb el Marcel Caselles, sí. Que ell ha fet els textos, i el CD, és a dir, ha gravat les sardanes, i jo vaig fer doncs, tot el reguitzell de varietat de sardanes avui actualment. Vull dir també doncs, és una manera d'estar amb altres professionals d'altres mons artístics, com poden ser la dansa, la música, ell és contrabaixista, però també evidentment és compositor, i aquí hem treballat molt a gust, ell li rondava pel cap de fer això, jo de seguida m'implico, si són gent de les que jo... En donem fet tots, perquè t'impliques en tot. Aleshores, sí. M'agrada molt aquest món, i veure el llibre acabat, amb les il·lustracions, tot plegat. És un altre ésser que neix. No, un quadre és un ésser, perquè després fa el seu viatge. Algú l'adquireix i ja no és meu. És que jo quan el signo, ja no és meu. Allò ha acabat, el meu procés, i ara ha de viatjar, ha d'arribar, ha de ser acollit per alguna família. I dialogaran cada dia, suposo. No sé quin serà el seu destí, jo sé d'algú que va fins i tot arribar a cremar una peça meva, però bé, era el seu destí. Ostres. Era el seu destí. Mariona, encantadíssima de tenir-te al programa. Jo crec que tots els que estem aquí i tot el nostre públic sembla molt ple de moltes coses, de cultura, d'art, de sensacions. Ja t'he dit al principi, en pretertúlia, que ets una persona molt, molt propera i que transmets moltíssim, i ens has regalat una hora i pico de molta cultura i de moltes sensacions. Molt agraïda de tenir-te aquí, amb moltes ganes de que facis moltíssimes més coses, perquè tornaràs a venir amb el tema dels retrats. Tinc claríssim, sí, això sí que serà molt bonic. Us agradarà. Sí. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. Dir-vos que, sobretot, viatgeu per la web de la Mariona, disfruteu de tot el que té. Si teniu oportunitat, aneu a veure tot el resultat de les seves obres, els quadres, el teatre, les exposicions. Els viatges, també. Sí, si volen venir a la Provença Francesa, sí? Amb te de tertúlia, a l'estiu ens n'hi anem. I després planto el cavallet i pinto, em va pintar Cézanne, a la muntanya Saint-Victoire, pinto doncs el Café La Nuit, el que va fer... Doncs,
Van Gogh... Jo crec que ja tenim les vacances triades aquest any, no, Mariona? No tindré en cap dubte. Doncs ja ho sentiu, fins i tot les vacances estan plenes de sensacions, d'emocions, de cultura, d'art. Una meravella. Moltíssimes gràcies tant a la Mariona per estar aquí aquesta tarda com a vosaltres per acompanyar-nos. I espero que tingueu moltes més ganes de cultura i moltes més ganes de repetir la setmana que ve aquí, a CITV, Barcelona, a De la mà de la cultura. Molt bona tarda. Bona tarda. Moltes gràcies per estar aquí.